En aquestes àrides terres, fa uns 4.000 anys, va començar la història del poble d'Israel. Què té a veure això amb tu? Molt més del que et penses. La seva història i la teva estan estretament lligades. El poble d'Israel, o poble hebreu, és el dipositari de les promeses de Déu davant de tota la humanitat. Ells van conservar fidelment a la memòria la història dels seus avantpassats, les seves tradicions i la seva fe, i ho van transmetre de pares a fills. Amb el pas dels segles, persones inspirades per l'Esperit Sant van escriure les antigues tradicions religioses i van formar el conjunt de llibres que anomenem Bíblia. Tot el que hi ha a la Bíblia és veraç. Però atenció, abans que res, és un llibre religiós. No pretén ensenyar-nos ciència ni història. Únicament el que ens cal per conèixer Déu i per a la nostra salvació. Per això, en relatar la creació, el Gènesi no ens revela com es va dur a terme, sinó veritats més profundes. Déu va crear l'univers i l'home a imatge i semblança seva. I per a què? Perquè l'estimés i fos feliç amb ell eternament en el cel. La Bíblia està formada per 73 llibres amb dues parts ben diferenciades, l'Antic i el Nou Testament. Els llibres de l'Antic Testament, escrits entre el segle XIII i l'1 abans de Crist, recullen la història d'Abraham i els patriarques, de Moisès i l'aliança del Sinaí, de David i els seus successors, fins a la vinguda de Jesús. Vegem com es divideixen. El Pentateuc, format pels primers 5 llibres, Gènesi, Èxode, Levític, Nombres i Deuteronomi, contenen la història de la humanitat i del poble d'Israel des de la creació fins a la mort de Moisès. Els 16 llibres històrics s'hi recull la història del poble d'Israel des de l'entrada a la terra promesa fins a la dominació grega. Són Josuè, Jutges, 1 i 2 de Samuel, 1 i 2 de Reis, 1 i 2 de Cròniques, Esdres i Nehemies, 1 i 2 de Macabeus, Rut, Tobit, Judit i Ester. Els 7 llibres poètics i sapiencials que recullen màximes de saviesa i de lloança a Déu. Hi trobem els Salms, Job, Proverbis, Saviesa, Eclesiàstic, Eclesiastès i el Càntic dels Càntics. Per últim, els 18 llibres profètics, els 4 profetes majors, Isaïes, Jeremies, Ezequiel i Daniel, i els llibres dels 12 profetes menors. Els profetes ens donen senyals per reconèixer el futur Salvador. Isaïes descriu una verge que donarà a llum i revela que el nen nascut d'ella redimirà el poble dels seus pecats, oferint la seva vida fins a la mort. Gràcies a aquests antics ensenyaments, el cristià d'avui pot comprendre que Déu és un pare. Ens estima fins a l'extrem de lliurar el seu propi fill a la mort per salvar-nos. A més, aquests llibres de l'Antic Testament ens ajuden a entendre el revolucionari missatge de l'Evangeli. En aquesta unitat coneixerem els passos que va fer Déu per preparar la vinguda del seu fill al món. Recordes quins són els principals protagonistes de la història d'Israel? Els patriarques, jutges, profetes i reis? Si repasses aquestes veritats eternes, podràs captar més bé el missatge de salvació que Jesús ha portat a la terra.